Des del desembre i fins a finals d'aquest mes, la Cèlia Espinós, una jove graduada en arquitectura, està desenvolupant tasques i donant suport al servei d'urbanisme dels ajuntaments de Sant Feliu de Pallerols, Santa Pau i Les Preses. Tot plegat s'emmarca dins el programa Joves en Pràctiques del Servei d'Ocupació de Catalunya. Aquest programa ofereix un contracte de 6 mesos a jornada completa a joves menors de 30 anys amb titulació universitària, cicles formatius o certificats de professionalitat, amb l'objectiu que puguin adquirir una primera experiència laboral relacionada amb els seus estudis i inserir-se al mercat laboral. Jo crec que ha sigut una gran oportunitat, més que res per també aprendre noves coses, i a la universitat, al cap i a la fi, t'ensenyen moltes coses més teòriques. I clar, quan et poses a la vida laboral de veritat és una altra història. I temes d'urbanisme encara en toquem menys. Llavors, és una molt bona oportunitat perquè et permet entrar en aquest món que realment acabes desconeixent. Enguany el programa només ha permès contractar una persona a través d'aquesta acció, cofinançada pel Fons Social Europeu i la Iniciativa d'Ocupació Juvenil. I la veritat, tant en aquesta ocasió com en l'ocasió anterior que també, doncs va representar un treball molt important per tot el tema de valors catastrals dels edificis municipals i de l'actuació de la fitxa de l'inventari. És una experiència sensacional, una experiència tant per l'Ajuntament com pels joves que venen fabulosa, perquè poden estar colze a colze amb els tècnics de l'Ajuntament, i per tant una experiència que no dubtarem en qualsevol programa a tornar a repetir. Considero que és important doncs, poder donar oportunitats als joves doncs, que acaben de formar-se, doncs, que s'iniciïn doncs, en el món laboral, i doncs, per què no doncs, a les administracions locals. És una persona que és molt eficient i està iniciant, s'està començant doncs, en aquest món, i doncs, esperem doncs, que tingui un futur brillant, que segur que el tindrà. Aquest és un servei més que ofereix el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa, que treballa amb diversos programes per promoure la formació, la mobilitat i la inserció laboral dels joves de la comarca. Nosaltres el més important, en el primer que posem l'accent és amb el jove, és que tingui aquesta primera experiència laboral. Nosaltres tenim l'objectiu, evidentment, com a Consell Comarcal i compartit amb els altres ajuntaments de la comarca, que tothom que pugui, que vulgui treballar a la nostra comarca ho pugui fer. Qualsevol projecte, en aquest cas amb els joves, que també és un col·lectiu en qui cal prendre una especial atenció, qualsevol projecte que ens permeti que s'incorporin al mercat laboral i ja tinguin aquesta primera experiència és molt positiva. I, evidentment, doncs, pels ajuntaments que tenen un dia a dia frenètic amb moltes i moltes tasques a tirar endavant, sempre és un suport molt benvingut i que valoren molt positivament. Els municipis de la Garrotxa que volen participar a aquest programa poden accedir-hi a través del Consell Comarcal de la Garrotxa, on presenten les sol·licituds tenint en compte les necessitats laborals que es volen cobrir.